dies, les onades revolucionàries. Com ja sabeu, en parlant del liberalisme, avui ens toca continuar amb un nou concepte, el nacionalisme. Com bé sabeu, el nacionalisme és un moviment, un sentiment, recordeu les vegades que parlem d'aquest sentiment, recordeu el sentiment liberal. El liberalisme va promoure el nacionalisme. Nosaltres el que anem a fer ara és ampliar aquest concepte. Anem a veure dos moviments fonamentals, Itàlia i Alemanya. On dius que el vas veure? Allí, al fons del passadís. Crec que era un Pokémon de foc, i si no el tenim segur. Ahí! Segur? Que sí. Nissan Yorca Mayor i Alicia Pérez Arlandis. Els mòbils, per favor. Cert, que no estàvem fent res ahir. Vinga, va, home. Primera, per a vosaltres, no sóc Artur. Sóc senyor cap d'estudis. I segona, hagueu els mòbils i baixeu corrent al pati si no voleu que me'ls quede de per vida. Però ja! Home, si tornar per la nit no és mala idea, però com dimonis vols entrar al centre? A més, hi haurà càmeres de seguretat. Buah, ho tinc tot pensat. Mira, l'única cosa que tens que preocupar-te és de no oblidar-te el mòbil a casa. I si tens una llanterna, agafa-la. Estàs com una carabassa, tio. Per això m'estimes tant, A migdia, quan tots els profes hagin eixit, posaré un tros de cinta llant al pany de la porta que utilitzen per entrar des del pàrquing. Ixen amb tanta pressa que ningú ho comprovarà. A la nit només haurem de despentar-la i, voilà, ja estarem dins. Ara pugem al primer pis i... N'hi ha una càmera. Recorda que sóc el millor. L'apuntarem un làser i els monitors només es veurà una llumada. Mira per allà. Què fet fa així, no? Algú s'ha deixat la porta oberta. Que imbècil. ¿Qué? Está ahí. Oye, Sari, ¿qué pasa? ¿Mates del susto? Tio, havia una xica, de veritat, t'ho jure. Sí, no hi ha res, mira, no hi ha ningú. Ahí no hi ha ningú. L'he vist, estava ahí. No hi ha ningú, mira, anem i veuràs com no hi ha ningú. Veus? No hi ha ningú. Espera. Què és això? Què és? Ara sabrem. A qui pugui interessar. Em diuen Roser Blasco Planes. Estic fent segon de batxillerat, però no l'acabaré perquè vaig a suïcidar-me. Més o menys des de gener, el profe de matemàtiques m'ha estat agobiant, fent-me l'ullet i somriures a l'aula, enviant-me SMS al mòbil. No sé qui li haurà donat el meu número. He suspès tots els exàmens que he fet amb ell durant 2005. I això que les mates sempre se m'han donat bé. Sempre està dient-me que soc molt guapa, que bé em senta la roba que duc, o que si no he pensat en ser model. M'ha dit que, si em porto bé amb ell, podré treure molt bona nota i que m'ajudarà en classes particulars al seu despatx. No pense passar per ahí. Avui ha aprofitat que he eixit l'última de classe per pegar-me unes palmades al cul.
Les meves companyes diuen que és perquè és molt simpàtic i que sóc una exagerada, però no ho suporten més. Em fa vergonya dir-ho, I què? Què més? pues, T'has quedat a mitges? no ho sé, s'acaba ahir. És com si no l'haguera pogut acabar d'escriure. I l'haguera deixat per a més avant, no? L'ha deixat ella. I què feia així? És molt estrany, eh? Bueno, que està entrant un mal rotllo. Coneixem a totes les del segon de batxillerat. No era d'este centre. Estaria caçant Pokémons. Eres tonto. Sí, jo també un molt. Adolescent morta, venidor... 2005. No, hombre se suicida, no. Las muertes... Següent pàgina... Sucesos... Noticias, sucesos tribunales... Noticias de... Hostia. Sucesos venidor... En la madrugada de hoy ha sido hallada sin vida la joven estudiante de 17 años. ¿Aboria? Hallada sin vida en Benidorm una joven estudiante de 17 años. Al parecer la joven se precipitó desde el mirador del castillo de Benidorm. Su cuerpo sin vida fue hallado de madrugada en la playa de Malpás por unos pescadores que faenaban en la zona. Posible accidente... No se descarta el suicidio como motivo de la muerte. El estudiante RBP... Hostia. Roser Blasco Planes. Morta. Sento, no estàs encara en el WhatsApp, no? Vinga, apaga ja o es desconnecta el router. Sí, ya vaig. 21 de junio de 2005. Final de curs. Val, classe, recordeu que avui anem a fer els equips del treball que entregarem el 28 de febrer. Puc passar? Sento, no són hores ni maneres. És que he dormit malament. Vinga, passa, vinga. Què passa? T'he pres el compte. O sigui, vols dir-me que la tal Roser Blasco va morir? Ahà. I venia a aquest institut l'any 2005? Ahà. I el que van llegir era una nota de suïcidi? Ahà. Ai, para de dir ja a tot el que he dit. Uf. Perdona, és que estic molt flipat en això. I què fem ara? Què vols dir? Sí, que què fem ara? No anem a quedar-nos de braços creuats? Haurem de veure si el que conta la carta té a veure alguna en la seva mort. Ah, no. Això va ser un accident, ho diu el periòdic. I també diu que no se descarta el suïcidi. I a més, a la carta que tenim diu clarament que volia suïcidar-se. Clar, i que la carta es la va donar un fantasma. No ves que no podem contar això? Ni tampoc podem dir que vam entrar així de nit perquè la juguem. Portem-li la carta al cap d'estudis. Li direm que l'hem trobat de casualitat darrere les taquilles, no? No sé. Vinga, va, anem, va. Ei, on aneu? Anem a parlar amb tu. Torneu després que està reunit, val? Podria llevar-te aquesta guàrdia que vols, però hauries de ser bona amb mi. No em tornes a posar la mà damunt. Em sents? Val, quins ànim. Que siga l'última vegada que em toques. Amargada. Sento, mira. Són fotos en les promocions de batxillerat d'altres anys. Hòstia, és de veres. Anem a buscar a... Roser Blasco. 2006, 2007. 2005, 2006... 2004... Ai... Esta és, Roser Blasco. Ei, tortolitos, volíeu alguna cosa de mi? Sí, Roser va ser una alumna del centre i, en fi, va ser una situació desagradable. Va caure per el mirador del castell. Un accident lamentable, la veritat. Era una bona alumna, crec que recordar.
Ja, però en la carta posa que pensava suïcidar-se. Mireu, no us monteu pel·lícules, val? Va ser un accident i ningú no té la culpa. A més, què feu ara remenant aquella situació? Voleu que els pares tornen a reviure tot el que van passar? Ja en van tindre prou, creieu-me. Però és que... Ni pero ni pera. A més, qui s'assegura que aquesta carta no l'ha escrita algun bromista o algú amb molt mala idea? Deixeu-la així de totes formes. Li l'ensenyarem al director i veurem si podem fer alguna cosa. Ara, per favor, deixeu-me treballar. Tinc coses més importants que fer que jugar a ser detectius. Fotre, quina forma de llevar-nos d'enmig. Ali, Una cosa, de quina especialitat és el cap d'estudis? Què vols dir? Vull dir que, a més de cap d'estudis, serà professor d'alguna matèria, no? Caguen tot, vine. Aneu, tio, aneu. Mira, professor de centre 2004-2005. Que no siga, per favor, que no siga... És este. El cap d'estudis. Potser l'Artur. No m'ho puc treure del cap. Quin fàstic. Pobra xica. És que no puc ni imaginar-me el que va haver de passar la Roser. És que ho pensi i m'entra una mala hòstia. I per què no ho va contar a casa? Per por, per vergonya, perquè la van fer sentir culpable i hem de fer pagar. I sé com fer-ho. Què fas? Una altra carta de la Roser. Per cert, saps com funciona la megafonia del centre? Avant! Bon dia, Artur. No comencem amb confiances. Doncs què vol que et diga? Penso que a partir d'ara vaig a parlar-te amb molta més confiança. Per cert, on està la carta que li vaig donar? Quina carta? Ah, la carta que em portares. Doncs mira, sembla que la dona de la neteja l'ha tirada pensant que era paperassa. Vaja, quina casualitat. Bueno, el cas és que fa igual, perquè hem estat escorcollant la taquilla, la vam trobar, i hem trobat la segona part. Què vols dir en lo de la segona part? Doncs això, que la Roser ho va deixar tot ben amarrat. I la veritat és que tu no hi eixes molt ben parat en aquesta història. No m'agrada gens el to que estàs usant en mi i no sé on vols aplegar. Però no et convé jugar amb el cap d'estudis. A més, què feies fa 2 inicis del centre? Saps que has eixit molt guapo a la gravació de les càmeres de seguretat? Ah, sí? I què? A qui no li convé anar amenaçant és a vostè. Pense que la mort de Roser no va ser cap accident i pense que vostè va tenir molt a veure. Veritat? La veritat? Vols saber la veritat? La veritat és que a Roser li agradava molt provocar. Sempre amb eixa roba ajustada, sempre repintada, amb el seu somriure i eixa forma de caminar. Què volies? Ho estava demanant a crit. És vostè un miserable. És que tu no hauries fet el mateix? És que la roba s'acaba. No feia més que provocar i després res. Ni cas. I a més, de les millors alumnes de matemàtiques que ha tingut, no? De les millors, no. La millor. Ho tenia tot. Guapa, intel·ligent. Aleshores, per què no aprovava cap examen? Estàs molt o què? Doncs perquè la nota la poso jo. I qui vulgui veure la nota, he de pagar un tribut. I esta nota es feia l'estreta a mi. I a mi no juga ningú. Em fa ganes de vomitar. És vostè despreciable. Ei, torna la carta. Vale, ves a fer-li xantatge a la mare que t'ha parit. Desgraciat. No es tornaran. A veure què pensa el director d'això. El director
director? I a qui es penses que va creure? A un crió amb molta imaginació i sense cap prova? O a un distingit membre de l'equip? Fuig d'ací no dones a València. Encara fas que et culpen de robatori i que t'expulsen del centre de per vida. Però què fas? Estàs boig? Per què no obri? Si no m'equivoco, deu de ser el director que vol demanar explicacions de tot això. Explicacions de què? De tot el que ha confessat. Jo no dic res. És la teva paraula contra la meua. Ali, s'ha escoltat tot? Sí, sí, Per la megafonia? s'ha escoltat tot. Val, guai, ja pots vindre. Sí, senyor director, no creurà tot el muntatge que han fet estos crios. Veritat que no? Fas el favor de vindre al meu despatx. Per cert, la policia està en camí. Seria bona idea telefonar al seu abocat. No sé de què em parlen. No anirà a fer-li cas a este mentider. Adelante. No li hauràs fet una foto, no? Home, clar, este Pokémon no el tenim segur. Si és que estàs bojeta per mi. Com si no s'hagueris ja.